cues per anar a buscar l'entrepà de botifarra i taules plenes de vessar per festejar i honorar el sant que dona nom a la plaça. Sant Corneli és el patró dels tractants de bous i dels lleters, però es diu que tenia capacitat per curar el mal d'orella i la sordera. La gran majoria dels que eren a la plaça desconeixien aquesta història, només tenien ulls per llepar-se els dits i orelles per escoltar les tradicionals havaneres. Aquest any, el grup Marandins es va encarregar d'amenitzar la vetllada. Mentrestant, l'olor de rom cremat inundava la plaça. Llimona, cafè i, evidentment, el rom conformen aquesta beguda típica dels mariners. Amb aquest aplec, l'Associació de Veïns del Centre de la Vila estrena una nova temporada de festes i tradicions del poble. Jo penso que ja és una tradició a Cardedeu. Vam començar així amb broma de dir, va, fem unes avenides a la Sant Corneli, que queda molt guapo. S'ha anat fent una tradició i ara jo penso que costarà de treure. L'aplec de Sant Corneli és també la festa que acomiada l'estiu. Tot i que el temps era agradable, n'hi havia que ja van estrenar el mantó de Manila. I d'altres, amb una mica més de recança, feien l'últim brindis abans de tornar a la feina.